Bé, doncs, això, us volia dir que m'agrada molt aquest projecte, la idea del projecte. És una idea molt bona, no? És la visualització de l'iceberg, com que una petita part del que és l'iceberg és el que surt a superfície, és el que es veu, i la major part queda dintre de l'aigua. I ve a ser una mica una al·legoria del món laboral dintre de les bussejadores, de les dones bussejadores. Bé, doncs, com he dit, vaig estudiar a la Facultat de Biologia, m'agradava molt el món submarí. De fet, vaig anar a parar a Biologia precisament per això. Crec que va ser culpa, com molta gent de la meva època, va ser culpa del Cousteau, que era la gran font d'inspiració per molts de coetanis meus. I bé, vaig fer el curs de busseig al CIP i començant a posar els ulls en el mar i a veure què és coses que havies estudiat, començar-les a veure funcionant i interactuant. Quan vaig acabar la universitat vaig tenir la sort de poder-me incorporar aquí al Centre d'Estudis Avançats de Blanes, que és on treballo, al CSIC, és a dir, que ja fa un piló d'anys que estic aquí. Formo part ja del mobiliari, soc una de les veteranes. I això va ser gràcies a la meva experiència com a bussejadora. Vaig ser contractada al principi amb un projecte que durant molts anys es va anomenar Projecte Caulerpa, que estava liderat pel Quique Ballesteros, el meu jefe, encara avui en dia és el meu jefe. Això sí que no ha anat canviant. I durant molt de temps aquest projecte, realment, la gràcia és que va apostar per les dones, aquest home. No sé si va ser una casualitat o que unes ens ho dèiem a les altres i vam anar formant equips molt femenins, la veritat. Aquest projecte, us poso en context, a la dècada dels 90 va començar a aparèixer per Mediterrani una espècie invasora que es deia Caulerpa taxifolia i que es va expandir per molts països de la conca mediterrània. Llavors, l'Agència Catalana de l'Aigua, que aleshores s'anomenava Junta de Sanejament de la Generalitat, estava interessada en prevenir l'arribada d'aquesta espècie o com a mínim frenar l'avenç d'aquesta espècie a les costes catalanes. I en aquell moment encara pensàvem que era possible si la detectàvem en els primers estadis de colonització. Cosa que després, més endavant, hem vist que és molt difícil l'erradicació d'una espècie en el mar, o sigui, si ho és a terra, doncs el mar és infinitament major, I bé, des d'aleshores fins ara he participat en molts projectes relacionats amb invasions biològiques i a més he pogut seguir de molt a prop com anava la situació de les dones en el món del busseig científic, del busseig de la recerca que es fa a dintre del mar. També, com estem dintre d'aquest context del projecte Iceberg, us volia comentar que al CEAP tenim una comissió d'igualtat de gènere i ara us compartiré pantalla i us començaré la xerrada, que jo bàsicament us explicaré coses de les invasions marines, perquè a més és que no soc especialista en absolut en temes de sociologia o de diferències entre gèneres, és ben bé l'opinió d'una ciutadana més i del meu context laboral. Aquesta soc jo, la que us he introduït ara fa un moment. El que us comentava, el CEAP és un centre de recerca d'aigua, d'ecologia aquàtica. Bàsicament vam començar sent només marins i al llarg dels anys es van anar incorporant gent d'aigües també dolces i actualment hi ha diversos equips, alguns som ecòlegs marins, però després també hi ha gent que treballa a llacs d'alta muntanya, a rius, i vaja, que tots ens hem anat formant i treballem en projectes relacionats amb ecosistemes aquàtics. Bé, doncs el que us comentava, que tenim un departament d'igualtat de gènere i en aquest departament ens han fet algunes preguntes i bé, només us volia comentar, si veieu en aquest gràfic, ja sabeu que és l'índice de techo de cristal, que si és menor a 1, realment que no, és que, o sigui, si és igual que 1, és que hi ha igualtat en la carrera científica i si és més gran que 1, és que realment sí que en l'àmbit científic es produeix un sostre de vidre per la gent,
I veieu el que passa, no? En el món, la tercera columna és de recursos naturals, que és l'àrea en la que jo treballo, en la que em moc jo. I és impressionant, no? Les desigualtats que hi ha. Realment és un índex que no ens esperàvem trobar, precisament per la nostra àrea. Jo crec que està bastant relacionat amb les feines de camp, no? O sigui, a la recerca marina, els bussejadors científics tenim molt de pes, no? En els mostrejos de camp, no? Hores d'aigua, que en diem. I clar, això veig que podria justificar, no? El fet de que fóssim el grup en el que es presenta més desigualtat, no? Ara tornem-hi, no corre. Bueno, m'hi poso sort. Vale, no respon ràpid això. Val. Doncs això, en el personal investigador del CSIC veieu que la meitat partim d'una població de gent, o sigui que estem al 50-50, o sigui, hi ha igualtat entre homes i dones que comencen a fer la tesis, no? Predoctorals, que diem estudiants predoctorals. Els que ja acaben la tesis ja veieu que ens guanyen els homes, o sigui, un 54% dels homes acaben la tesis contra un 46%. És a dir, que aquí ja tenim uns punts de diferència. L'RIC són les beques de reincorporació, els Ramons i Cajals, que es diuen al CSIC, i ja veieu que aquí ja la diferència cada cop és més gran. Els que aconsegueixen una posició definitiva i aconsegueixen ser científics titulars encara més, els investigadors científics, o sigui, això és les promocions que hi ha a la carrera científica, els investigadors científics molt més, i realment la diferència ja brutal és en quant a professors d'investigació, un 73,5%, enfront un 26% de la població total d'investigadors. És a dir, és una mica curiós que això passi en el món de la recerca científica. El CEAP ha funcionat molt bé, el del teletreball, excepte per les campanyes. Les campanyes, òbviament, hem hagut de fer-les presencials, no hi ha una altra manera. Però bé, hi ha feines que es poden fer, escriure articles, redactar informes, demanar projectes, tot això ho hem pogut fer molt des de casa. Però el que hem vist és que han passat 3 enquestes, diverses enquestes, i aquestes són les dades que hem trobat. En el primer gràfic, observem com no hi ha cap home que consideri invertir el mateix temps en les tasques domèstiques que la seva dona, la seva parella. Mentre gairebé el 50% d'elles creu que sí inverteixen més en tasques domèstiques. Més d'un 20% dels homes reconeix obertament invertir menys temps. I menys de la meitat de les dones consideren que igual, mentre un 75%, veiem aquí, dels homes creuen que el repartiment de les feines a casa és equitatiu. O sigui, ja veiem aquí com funcionen les opinions d'homes i dones. En el segon gràfic veiem que les dificultats pel teletreball en funció del gènere, les dones consideren com a més problemàtic les tasques domèstiques i el fet de tenir persones a càrrec, mentre que els homes consideren que el més limitant és l'estat d'ànim i la manca de condicionament a la llar. És a dir, que aquí ja hi ha una gran diferència d'assumpció de feines. I el tercer gràfic, la pregunta sobre la conciliació amb el treball, i veiem que la resposta majoritària de les dones és que els resulta més fàcil combinar ambes facetes de la seva vida, la vida laboral amb la vida personal. I, en canvi, la major part dels homes veu que els resulta indiferent. Poden conciliar feina i família tant teletreballant com de modus presencial. En fi, això era una mica els números que us volia ensenyar i ara ja començo amb el meu tema. Era només per apoyar una mica i donar la meva opinió respecte als números que tenim respecte a aquestes desigualtats en el món del gènere en quant al món laboral de la recerca marina. Bé, el que volia primer explicar-vos que és una espècie introduïda. Una espècie introduïda és una espècie que colonitza una àrea nova. La seva colonització ve lligada a l'activitat humana, a més és
hi ha discontinuïtats respecte de l'àrea d'on prové, d'on és autòctona. Un cop introduïda es manté sense l'ajuda de l'home i que, a més, poden provocar canvis profuns en l'estructura de les comunitats i en el paisatge o el funcionament dels ecosistemes. Algunes d'elles els hi passa això i llavors parlem de que són espècies invasores, quan produeixen impactes en l'ecosistema on arriben. Actualment les invasions estan considerades com la segona causa d'extinció d'espècies després de la destrucció física de l'hàbitat. I la primera en les illes. És a dir, que veiem com el pes important que tenen les espècies exòtiques. És la segona causa d'extinció d'espècies, imagineu. I que les invasions han estat la segona causa principal de la desaparició de vora el 40% de les espècies extingides des del segle XVIII. O sigui que aquests números són prou potents. La Mediterrània, a més, està considerada com un punt calent, el que diem un hotspot de biodiversitat. Realment és comparable, ja veieu, al sud d'Austràlia, al sud d'Àfrica i a les costes on hi ha upwellings, les costes de Nord-amèrica o d'Àsia. És a dir, que és una zona amb moltíssima biodiversitat. I totes aquestes espècies que van transitant, que van arribant al Mediterrani, que són introduïdes al Mediterrani, venen per diferents maneres. Algunes venen del nord-oest de l'Atlàntic, altres de l'Atlàntic nord-occidental, altres del nord-oriental i bastantes d'Àsia. Aquests són els 3 paquets més importants de procedència. I a més, aquí en el gràfic els punts reflecteixen les àrees amb major càrrega d'espècies invasores marines. Veieu que el Mediterrani és la bomba. Veieu que, a més, és un punt central en el tràfic marítim. Això és una de les justificacions per la qual tenim més espècies introduïdes i invasores que la resta del món. Les invasions als ecosistemes marins són menys coneguts, molt menys conegudes que els ecosistemes terrestres. També són molt importants ecològicament, ja que perjudiquen, o sigui, tenen tant comunitats com hàbitats i ecosistemes, donant pas a una homogenització biològica. Tenim fons marins molt diversos que acaben convertits en com si fos un camp de gespa, tot ben bé igual i monoespecífic. Són molt importants econòmicament perquè causen forts prejudicis tant en pesqueries com en instal·lacions litorals o inclús en el turisme, en el busseig. Aquesta homogeneïtzació de l'hàbitat no ens agrada i no fomenta el turisme subaquàtic. Els vectors per als quals arriben, els vectors són les maneres, les vies com arriben aquestes espècies a les nostres aigües, estan bastant ben identificats. I són, bàsicament, aquests vectors que serien... No hi ha una animació aquí? No hi ha una animació, tornem enrere aquesta. Doncs veiem que en primer lloc serien el tràfic marítim, veieu aquí dalt un marcant, i veieu l'aigua que està descarregant. Això no són les aigües de llast. Les aigües de llast són les aigües que ingressa un buc per estabilitzar la seva càrrega. Les ingressa en el lloc on es fa la càrrega i les allibera en el port d'arribada. Dintre d'aquestes aigües contenen molts propàguls i moltes espores i molts petits fragments d'espècies o larves que un cop arriben al destí i s'alliberen en un mar que no és el seu de procedència, acaben generant plagues i invasions. Aquest és el vector majoritari d'infeccions, de problemes d'invasions biològiques, el transport marítim. I ja sabeu, en els últims 10 anys, vaig llegir l'altre dia que s'ha triplicat el transport marítim de containers a través de tot el món. Cada cop tenim més importacions de càrrega des d'Àsia, Xina, Japó, Corea, i bé, som un punt, el Mediterrani som un punt de pas.
Per tant, som molt vulnerables a rebre espècies que no siguin les nostres. A més, a part de, lligat al transport marítim, també hi ha el que ve transportat a mode de foiling, el foiling de les embarcacions, que és aquesta cobertura, com es diu, cascarillo, que s'enganxa al cas de les embarcacions. I moltes espècies són transportades a través d'això, enganxades als cas de les embarcacions. Després, un altre dels vectors majoritaris, que em passa una altra vegada, clico sense voler, doncs un altre dels vectors majoritaris és les canalitzacions oceàniques. El canal de Suez, en el cas de la Mediterrània, ens ha portat milers d'espècies que venen del Mar Roig i que, a més, amb l'augment de temperatures pel canvi global, que tenim actualment, el que diem la tropicalització del Mediterrani, doncs cada cop tenim més espècies d'aigües més calentes que ara arriben a les nostres aigües i se senten bé. I aquestes ens arriben a través del canal de Suez, que ja us dic, avui en dia és una veritable autopista. L'any 2015 es va fer més una ampliació, 35 dels quilòmetres. El Suez, em sembla que són vora 190, gairebé 200 quilòmetres de recorregut, 190 i pico quilòmetres. Doncs sobre 35 d'aquests quilòmetres s'ha ampliat l'amplada i la fondària perquè no hi hagi un embut i els barcos, els vaixells, els mercants, puguin fluir amb més rapidesa. Això també, de cares a la biodiversitat mediterrània, és terrible. És terrible perquè és molt més volum d'espècies que poden arribar. Aquí veieu, al costat de cada... Veieu, aquí, aquest d'aquí, és el Siganus luridus, que és un peix, que és el peix conill, que ha arribat a través de Suez, és una espècie que era típica del Mar Roig i que, per exemple, a Grècia o a Turquia ha provocat uns problemes brutals en els boscos d'algues. Els primers 10 metres et trobes en paisatges completament desèrtics per la depredació d'aquest peix sobre els boscos marins. O la Fistulea commersoni, que és una altra espècie que també ha entrat pel Mar Roig, aquest peix amb aquesta boca tan llarga en forma de trompeta. Després també hi ha altres fonts d'ingressos d'espècies exòtiques, com seria un vector més, que seria el comerç, l'aqüicultura. L'aqüicultura, moltes vegades, sempre el que fas és portar espècies per fer granges en les teves aigües i molts altres organismes van enganxats a les closques d'aquestes espècies que volem explotar aquí. Això ens passa, per exemple, amb l'ostra japonesa, que la importem, Crossostera gigas, la portem aquí perquè superviveix, té una supervivència major, és més gran, es ven molt bé, té molt bon sabor i el que passa és que llavors s'escapa a vegades de les granges, o sigui, surt una mica de les zones de les piscifactories o de les zones on s'està fent aquariologia, com es diu, aqüicultura, i a vegades arriba a competir amb les espècies nostres, amb espècies autòctones. I després l'altra gran manera d'ingrés d'espècies exòtiques seria l'aquariologia. Aquesta és quan tenim aquaris, o museus oceanogràfics o inclús els aquaris privats, on tenim espècies que no són nostres, que les portem cap aquí i que accidentalment van a parar al Mediterrani. I no són pròpies, que aquest és el cas de la Caulerpa taxifolia, aquesta per la qual ja vaig començar a treballar a Blanes, aquesta alga que va començar a proliferar als 90. Aquesta espècie suposadament prové del Museu Oceanogràfic de Mònaco i era una espècie que no s'esperava que s'aclimatés a les temperatures del Mediterrani de l'hivern. Ho va fer i
i va provocar greus problemes, sobretot a les costes franceses i italianes, i alguns altres països del Mediterrani. Però bé, aquest vector, diguem que és menys important, el número d'espècies que aporta és minoritari. Aquí veieu a la conca mediterrània, a tot el que és la Mediterrània, el percentatge el número d'introduccions, el percentatge d'introduccions d'espècies introduïdes respecte a cada vector i en cada zona. Si veiem que la Mediterrània nostra, la Mediterrània catalana o la Mediterrània occidental, veiem que el vector majoritari és el shipping, el comerç a través de vaixells, el transport marítim, que és el blau, que està representat en blau. Després el segueix l'aqüicultura, que sabem a les costes franceses, al delta de l'Ebre, a les costes del sud del Llevant, tenim molta piscicultura i aquesta també és una de les causes de moltes de les espècies invasores que ens han arribat. I les altres causes ja són minoritàries, és a dir, els peixos del canal de Suez ens arriben, però diguem que no tant com a la banda est del Mediterrani, on veieu que les bandes vermelles, el gràfic, les columnes vermelles representen el que ens aporten les espècies invasores que arriben per canalitzacions oceàniques, com el canal de Suez. I veieu que allà sí que en la zona adjacent, el que són les costes líbies, Israel, tota l'àrea est del Mediterrani, doncs els invasors més habituals venen provocats per aquest vector, ja no tant per tràfic marítim. Bé, donant aquesta pinzellada, els vectors, la riquesa d'espècies introduïdes mitjançant el canal de Suez, ja veieu com es reparteix. Veieu que el que és la costa llevantina del Mediterrani, el número d'espècies per quilòmetre quadrat supera els 100 espècies, 128 espècies per quilòmetre quadrat. Mentre que a la zona més occidental tenim menys espècies que nosaltres anem les apsianes, que són les espècies que ens arriben pel canal. Després, la riquesa d'espècies introduïdes mitjançant el transport marítim, que és de l'altre vector. Això corre sol ara. Doncs en aquest cas veieu que és molt menor, el número d'espècies per quilòmetre quadrat és entre les 9 i 19 espècies per quilòmetre quadrat, i aquesta sí que ja és més homogènia, està repartida per tot el Mediterrani. Realment, les rutes marítimes moltes vegades entren els vaixells per Suez per estalviar-se passar pel Cabo de Buena Esperança i donar la volta a Àfrica, i llavors és una drecera, que és molt habitual, i clar, això fa que ens porti moltes espècies perquè hi ha moltes descàrregues d'aigües de llast en els ports, sobretot el port del Pireus a Grècia, o el port de València, o el port de Cartagena. Aquests ports són ports molt importants en el tràfic de mercaderies i de containers. Aquest és el que es mou més per aigües de llast. I després, el tercer vector important, que era l'aqüicultura, ja veieu que rodeja la zona del sud de França, que és sobretot a l'estany de Thau. En aquesta zona hi ha moltíssima aqüicultura. El número d'espècies per quilòmetre quadrat va entre 36 i 39 espècies per quilòmetre quadrat en aquesta àrea, o bé al voltant de Venècia, on també hi ha moltíssima explotació d'espècies per aqüicultura. Bé, dit això, un percentatge molt gran de les espècies marines introduïdes estan al Mediterrani. O sigui, en les nostres aigües tenim vora les 1.000 espècies marines introduïdes, i això suposa en percentatges un 8% del total d'espècies mediterrànies. D'aquestes espècies marines introduïdes, més de 134 són considerades invasores o potencialment invasores. Al principi us he explicat la diferència entre el que és una espècie introduïda
i el que és una espècie invasora. Una espècie invasora és la que modifica l'hàbitat on arriba, no? Causa impactes. No? Veieu que per grups funcionals, doncs, el nombre d'espècies més elevat a la Mediterrània, el total, el global de tota la Mediterrània, d'espècies introduïdes són els mol·luscs, seguits pels crustacis, els poliquets, que són els cucs marins, no? Sabeu? I després hi ha els macròfits, que són les algues, i ja seguit pels peixos. És a dir, això és en global, no? En mitjana de tot el Mediterrani. Però a la nostra àrea, la Mediterrània occidental, el grup més abundant d'espècies introduïdes són els macròfits, que arriben al 30%. Moltes d'aquestes espècies d'algues són algunes són invasores totalment i altres són potencialment invasores. I això vol dir que les hem trobat en altres llocs, en altres punts de la Mediterrània, han presentat característiques invasores, però que no obstant en altres àrees no. Per això són potencialment invasores. No hem vist que s'hagi produït una invasió com observada en altres llocs, però clar, hem d'estar alerta a veure quins són els recursos que necessiten per expandir-se i així, coneixent quina és la problemàtica, podem modelitzar i aventurar què és el que passarà. Bé, aquí us he il·lustrat una mica les espècies, perquè com molts sou bussejadors, doncs moltes vegades potser us les trobeu. Aquí a mà esquerra trobeu l'Asparagopsis armata, que molts la coneixeu. És una espècie que es creix a la primavera, comença amb les aigües fredes i va decreixent quan l'aigua es va escalfant. És la típica que ens trobem enganxada al traje quan fem immersió a la primavera a principis d'estiu, perquè té com uns arpons que fan que s'enganxin el material, el neoprè, i ens la trobem sovint. O sigui, és una espècie que per sort desapareix al llarg de l'any, per tant no causa molts impactes, perquè és estacional. Després, a dalt de tot, és una altra, és Gomersleiella cetacea, que és una espècie que domina sobre el coral·ligen. A baix, és que hi ha moltes que... Perdó. Hi ha moltes que són molt poc identificables, que són identificables al microscopi o a la lupa, com això, l'Ophocladia alemandi o Protemnium preci, que són aquestes que semblen més, són vermelles i no podem apreciar una morfologia molt clara, les imatges. La que sí és la caulerpa. La caulerpa és la que teniu al mig, centrada a la base, a la imatge, que fa com aquestes boletes. Aquesta és la caulerpa cilindracea, que abans es deia caulerpa racemosa. Aquesta creix molt de pressa i la tenim per tot arreu. A la costa catalana ens ha colonitzat des del Cap de Creus fins al Delta de l'Ebre. Aquesta la tenim a molts llocs. Seguint, perquè si no va passant el temps, volia explicar el que jo he estat fent durant aquests 20 i pico anys que porto treballant al CEAP, amb aquests estudis de prevenció o de seguiment de les macroalgues invasores. Des de l'any 92 es va desenvolupar una xarxa de seguiment al litoral i veieu aquí en el mapa he representat tots els punts de mostreig que tenim en aquesta xarxa. Tenim molts més, però realment el que hem anat seguint des de l'any 92 fins al 2019 són aquests punts que queden representats al mapa, perquè vam començar amb un esforç de mostreig brutal. Mostrejàvem primer 126 estacions al llarg de tota la costa, bussejant a totes les estacions, i mica en mica vam haver d'anar reduint i aprofundint en funció de diferents criteris de selecció, com era que fossin zones exposades, que fossin on l'hidrodinamisme fos alt, perquè hi ha moltes espècies que els agrada viure a zones d'aigües batudes, o que bé fossin zones de fondeig, que és per on moltes vegades es disseminen aquestes espècies. Amb l'àncora de les embarcacions, que fondeges en un lloc, la reculls, no t'hi fixes massa i resulta que allà hi ha fragments d'algues i d'espècies que quan tornes a llançar l'àncora en el següent lloc de fondeig, estàs disseminant aquesta espècie. Bé, actualment ja us dic que
mostregem aquestes 60 localitats i el que fem és el que diem que són transectes verticals, és a dir, com hi ha moltes espècies invasores i totes tenen diferent requeriment en quant a condicions, per exemple, d'irradiància lumínica, doncs ens interessa cobrir el màxim de fondàries, és a dir, des dels 0 metres fins a on arriba el fons sedimentari, on ja no trobem algues, on hi ha les sorres, els fons tous que es belluguen, doncs no s'arrelen les algues. I llavors això vol dir que és que bussegem fins que arribem al sediment. I això fa que baixem i el que cartografiem és cada hàbitat, cada diferent hàbitat al llarg de tot un substrat. I així anem inventariant les espècies amb les seves abundàncies al llarg de cada diferent hàbitat. Ara sí que funciona el mouse, no sé què li passa. Veieu, doncs, al final el que fem és una avaluació, o sigui, és com un cens, com un cens. Quines espècies hi ha i aproximem les abundàncies de cada espècie. És a dir, en un bosc diràs, hi ha tants pins, o sigui, tipificant el nombre d'espècies que hi ha i la cobertura d'aquestes espècies dintre del bosc. Doncs això és el que fem al llarg de tot el transecte horitzontal. Ara torno un altre cop. Veieu, per exemple, a la zona amb més irradiància el que trobem són algues fotòfiles, que és el que trobem aquí. Veieu, moltes padines, acetabulàries, aquestes espècies que són espècies que necessiten molta llum per viure. A la zona ja entre els 15 i els 20 metres trobem comunitats d'algues ciàfiles o hemiciàfiles. O sigui, hi ha dictiotals, hi ha altre tipus d'espècies que estan acostumades a radiants més baixes, a diferents longituds zona. I hi ha el coralígen, que és on hi ha menys algues, perquè és un hàbitat en el qual hi ha molts més animals que no pas macròfits, doncs trobem l'aspecte d'aquesta comunitat és aquest. I finalment ja l'últim tram és en el que ja ens trobem amb el límit del sediment. I aquí trobem moltes vegades també espècies que són afins en aquest tipus de comunitat. Llavors el que aconseguim en aquests transectes és descriure les comunitats que observem al llarg de tot l'eix batimètric i quantifiquem aquestes abundàncies i alhora detectem si hi ha o no hi ha espècies introduïdes i les quantifiquem. Per quantificar les espècies adoptem diferents mètodes de mostreig, perquè clar, cada invasora és diferent. O sigui, hi ha espècies com les algues que llancem aquest quadrat, veieu aquest quadrat que hi ha a l'esquerra? Aquest quadrat té una superfície. Perdó? Sí? No sé si parla algú. No. Continua, Maria, ha sigut un fallo tècnic, jo crec. Val. Doncs veieu que llancem un quadrat, nosaltres això li diem algòmetre, veieu, high-tech total, doncs i el que fem és estimar la superfície, o sigui, és un quadrat de 25 per 25 amb subquadrats i llavors el que contem és el número de subquadrats en els quals apareix l'espècie que estem quantificant. Llavors, a partir d'aquí, ho transportem als centímetres quadrats que estem mostrejant i llançant diversos algòmetres, doncs aconseguim tenir una idea del que està passant i de quina és la quantitat d'algues que hi ha, d'algues invasores en aquesta zona. És la manera com quantifiquem les algues, a través d'aquests comptatges de superfícies conegudes. O bé també hi ha un altre sistema que és molt més lent, que és fer relevés, que és fer quadrats, fer raspats. Agafem i mostregem amb una escarpa i un martell, traiem de la roca totes les algues, les posem en una bossa, ens les emportem al laboratori i allà les separem. Les separem segons cada espècie i després mesurem quina és la seva cobertura, o sigui, quant de tros, quina superfície ocupen. Aquest mètode és molt més fi, però és ben bé quan fem un estudi específic de la invasió en un lloc molt concret. Però aquest altre és molt més ràpid i ens dona una idea boníssima i
i podem recórrer molta més superfície de la costa fent aquests comptatges. Després, per exemple, per mesurar mol·luscs i espècies amb distribució més dispersa, doncs el que fem és transectes. Llancem una cinta que està marcada, una cinta mètrica al fons del mar, i amb una barra d'una superfície coneguda, en aquest cas una barra d'1 metre, doncs vas nedant i vas mirant quines espècies estan en aquest transecte, en aquesta carretera que tu estàs recorrent. I llavors tu vas apuntant les espècies que hi ha, i així els mol·luscs i espècies que és una aquí, una allà, una aquí, una allà, doncs et queden recollides i referides sobretot a una àrea, que és el que ens interessa per tenir dades reals d'ocupació. Després, també, per exemple, aquí sota veieu, aquest és un corall, un madreporari, és la polina patagònica, semblant a la cladòcora cespitosa, però també ara ha proliferat per tota la costa, i aquesta espècie el que fem és mesurar els seus màxims, els diàmetres més llargs. Una altra mesura per tenir números. O els comptatges de peixos, que els comptatges de peixos és tants minuts al llarg d'una línia, vas seguint la línia i vas comptant el número de peixos i, si pots, els sexes, si tenen dimorfisme sexual, si són diferents, les femelles dels mascles, i a més les talles, aproximes les talles. Són feines que en el fons has de tenir un training, o sigui, t'has d'acostumar a fer aquest tipus de comptatges, però que funcionen molt bé i ens donen moltes dades respecte a com funcionen les invasions i si augmenten, si no, és a dir, aquesta és la manera com nosaltres treballem. Els resultats d'aquestes xarxes de mostreig que estem fent, de seguiment, ens han donat moltes espècies introduïdes detectades a Catalunya i que hem fet una petita fotocall amb algunes, no totes, perquè si no ja no es veia cap, però el que els volia dir, per exemple, això, les espècies algals que hem anat trobant així amb més força al litoral català serien l'esparagopsis armata, que és la primera que us he explicat, la dels ganxets, però aquesta, com és estacional, diguem que no ens ocasiona tants impactes, que aquesta es distribueix per tota la Costa Brava. És una espècie més molt curiosa perquè només ens arriba fins a Blanes, i des del Cap de Creus fins a Blanes. I no ens baixa de Blanes des de fa molts anys. En canvi, per exemple, a les aigües, diríem que és d'aigües més fredes, però no, per exemple, a les aigües d'Andalusia està ple i a més no és ni tan sols estacional, es queda tot l'any. És a dir, que hi ha algun tram de costa que encara no sabem per què no es distribueix. Després també hi ha la Crotamempiesi, que és una espècie que hem trobat només un petit fragment l'any 2010 i no l'hem tornat a trobar mai més. O sigui, allò d'espècies invasores, doncs no a tot arreu són invasores, perquè aquesta la vam trobar i realment no hem observat una invasió. I en canvi, per exemple, a les costes del Garraf vam trobar el 2008 Caulerpa cilindracia, que és aquesta de la dreta del tot, i aquesta sí que s'ha repartit per tot arreu, s'ha disseminat per tota Catalunya. I per tot el llevant peninsular i Canàries, ha arribat a tot arreu aquesta espècie, molt agressiva. Bé, doncs aquesta era una pinzellada, el que us explicaré ara el que ens va passar al Garraf. Al Garraf ens van avisar que hi havia una espècie, ens van avisar els pescadors, que és el tema, que quan més ulls hi ha al mar, doncs més fàcil, més ràpid trobem les invasions, perquè moltes vegades som els científics els que anem a buscar-les, però no tenim tants ulls al mar. Llavors està molt bé comptar amb la col·laboració de tots els que anem al mar. Hi ha bussejadors, pescadors, navegants, els que fan windsurf, els que fan paddle surf, els que van a nedar, els que fan snorkel. És a dir, hi ha moltes maneres, molts ulls al mar, quanta més gent tenim. Per això després també us parlaré una mica al final del tot de la ciència ciutadana.
necessitem molts ulls al mar per detectar coses com aquestes. Llavors, la caulerpa aquesta, la caulerpa cilindràcia, que és aquesta espècie, va arribar a la costa del Garraf l'any 2008 i ens van avisar uns pescadors. Van dir que a les xarxes havíem trobat una espècie que ells no coneixien, que no havien vist mai. Van baixar i efectivament era aquesta espècie, era la primera cita per Catalunya i quan vam anar a bussejar vam trobar que presentava en primer lloc aquell aspecte, simplement algun estoló d'on sortia aquests raïms, i al llarg dels anys vam anar fent mostrejos estacionals i vam veure com canviava l'aspecte d'aquests fons. Eren fons detrítics, costaners, i ja veieu que l'aspecte era això, cascajo i poco más. I resulta que vam començar a veure la colonització d'aquesta espècie al llarg del temps. Va anar creixent i creixent, veieu aquí, fins va arribar un moment en el qual això era un autèntic camp de golf. Això, posaves la mà a dintre d'aquesta catifa i ni te la veies, és a dir, inclús tenia potència, eren diversos centímetres d'alçada, o sigui, és una espècie que és estolonífera i va creixent una sobre de l'altra, una sobre de l'altra, una sobre de l'altra, fins formar tot aquest turf tan impressionant. Bé, això ens va passar, ja us he explicat, vam començar l'hivern del 2008, a l'estiu del 2009 va presentar aquest aspecte, el 2020 aquest, i el 2011 ja vam trobar aquest mazacote de caulerpa cilindràcia. Però el següent mostreig, que va ser a l'hivern del 2011, veieu que és la mateixa foto, la mateixa cadena, que és una que lliga una boia que hi ha a prop davant de Vilanova, que és una boia oceanogràfica que tenen els de la UPC per mesurar corrents i temperatures. Si es ben bé al mateix lloc, doncs no va aparèixer ni un petit vestigi d'aquesta espècie, és a dir, va col·lapsar l'espècie a l'hivern del 2011. Tot i això vam continuar a anar-hi, a l'estiu vam tornar-hi per si de cas, i sí, vam començar a observar que tornava a aparèixer aquesta espècie i que a poc, el 2012 ja tornava a formar aquests estolons que es anaven pujant una sobre de l'altra i que anaven recorregant tot el detrític costaner. Veieu? Doncs això és el que moltes vegades, per què estudiem a llarg recorregut una espècie invasora? Perquè volem veure què és el que està passant al llarg del temps. Volem veure si realment s'està expandint a la zona d'estudi o si no ho fa, si es queda en estadis incipients i només forma petites taques, i si a més s'hi prolifera tantíssim, si després hi ha col·lapses, ja bé sigui per esgotament del recurs, o sigui, perquè s'ha menjat tot el que es podia menjar, podia absorbir del terra, doncs això ha sigut limitant i ha aconseguit que a l'extingir-se aquest recurs s'ha extingit ella, o bé perquè hi ha hagut un episodi de mortalitat derivat d'un patogen, o bé per competència, perquè ha arribat una altra espècie que ha sigut més bona competidora que ella. Totes aquestes coses són coses que anem observant al llarg de l'evolució de les invasions. Les invasions, ja us dic, és una història de llarg recorregut. I que a l'últim gràfic veieu com anem seguint a vegades les invasions i van fent com saltironets. I a vegades arriben a un punt màxim, col·lapsen i tornen un altre cop a agafar força i tornar a créixer les poblacions a nivells com els que havíem observat en els moments pitjors de les invasions. Aquestes espècies són caulerpa cilindràcia. Mireu, aquesta zona és a la Costa Brava, tot això, aquesta és la zona aquesta és a prop de les Medes, de les Illes Medes i del Cap de Creus, que són les dues àrees marines protegides que tenim i a més amb molt interès de busseig per bussejadors i per turisme nàutic, per turisme subaquàtic. Doncs aquí tenim, aquesta és la invasió que hi ha a Cala Canyelles de Roses, i aquesta és la que hi ha a Ses Negres a Begur. La caulerpa cilindràcia és una espècie que creix molt ràpid, és una espècie que creix, els rizoides arriben a créixer fins a 2 centímetres al dia. Això és una bestialitat, perquè, vaja, quasi bé que al llarg de la immersió pots veure que creix, no tant, però és una taxa de creixement
impressionant. I les seves frondes, que són aquests petits trossos plens de boletes, creixen molt ràpidament, però tenen diferents morfologies en funció de la fondària. És a dir, quan estan a més fondo fan frondes més llargues, quan estan a menys fondària fan frondes més estretes i més apretades. O sigui que presenten diferències morfològiques en funció de la fondària, en funció de la irradiància que els arriba. Transloquen el material de les parts velles a les zones on hi ha creixement, que són les puntes, aprofitant que tot són úniques, és una única cèl·lula que té estructura sifonal, és com tots els nutrients es poden moure per dintre de la cèl·lula per anar a reforçar aquest creixement apical. Bé, una altra de les espècies xungues, invasores que tenim aquí, que aquesta no ha arribat encara a Catalunya, però l'estem esperant, és la Limeda incressata, que és la nova invasora a la Mediterrània, a Mallorca. Aquesta es va trobar per primer cop a Mallorca i és una alga verda, una mica dura, perquè conté calci. És bastant fàcil d'identificar, perquè fa aquest ventall, forma aquests discos. El color també és molt maco, és un color verd, o inclús a vegades és com més blanquinós perquè es recobreix d'algues calcàries. I es ramifiquen formant vanos, des d'una única tija fixada al substrat. Aquesta espècie és una alga verda dura i pot viure sobre roca, sobre mata morta de posidònia o inclús sobre sorra, perquè s'enganxa a petites pedretes. Pot arribar a formar praderies molt extenses i és originària de la banda occidental de l'Atlàntic, o sigui, de la zona atlàntic tropical. I se sap que va creuar l'Atlàntic cap al 2005 i la primera cita que es va trobar d'aquest itinerari va ser a Madeira. Per tant, l'opció que hagi sigut per transport, ha vingut transportada pels vaixells, és la hipòtesi més important o més pes. Aquesta espècie, no ha sortit la imatge, però crec que no ha sortit la imatge completa. Sí, aquesta és la imatge als fons de Palma. Els fons de Palma ja veieu, és un camp monoespecífic, es veu una mica de posidònies per aquí i per allà, però veieu com ha colonitzat tot el fons de mata morta i no s'observen altres espècies algals. És a dir, que està donant molta canya. Després, ara, el que ens trobem és espècies invasores que estan... Aquesta espècie, que és una espècie provinent del Japó i Corea, que és una espècie amb un nom molt complicat, un nom japonès, que es diu Rubulopteris okamurae. Aquesta espècie va arribar l'any 2005, es va trobar a l'Etang de Thó, a l'estany que hi ha passat Montpellier, a prop de Sète, es va trobar per primer cop. Aquella és una zona, com us he explicat abans a la gràfica de l'aqüicultura, doncs és una zona on hi ha moltíssimes espècies invasores que han arribat per això, per l'aqüicultura. I aquesta va ser una d'elles. Es va trobar un primer indici d'aquesta espècie, però no va desenvolupar-se gaire. I en canvi, el 2015 va aparèixer a les costes de l'estret de Gibraltar, concretament a Ceuta, a les aigües de Ceuta, les platges de Ceuta, va fer uns creixements brutals. No sé si veieu a la dreta, hi ha una imatge d'un diari de Ceuta, em sembla que aquesta imatge és de l'Òscar Ocaña, i del Museu de Ceuta, un treballador del Museu de Ceuta, i veieu com queda la platja. És una alga que després, o sigui, que es desprèn i que forma després el que es diuen arribazones, que formen aquestes masses que van a parar a les platges, que es podreixen, que fan olor i que finalment acaben amb el turisme. És a dir, aquí ningú pot estirar una tovallola a sobre d'això. És a dir, que causen perjudicis econòmics brutals. I això està passant a l'estret de Gibraltar. O sigui, actualment ja va des d'Almeria, ja tenen a Almeria, fins a Càdiz. Bueno, a Càdiz no ben bé, però fins a passat l'estret.
a les aigües, vaja, i a les aigües de Ceuta també. És a dir, que tenen un problema de nassos que, a més, recentment hem trobat que també està passant a Marsella. La història és que, us dic que va començar a l'Étang de Thau i sembla ser per una publicació i per comunicacions personals de col·legues francesos que van observar com aquesta alga s'utilitzava per embalatge de garotes. A França, igual que aquí a Catalunya també molt, es consumeix molt els eriçons de mar, les garotes, para centrar tus líbidos. Doncs aquesta espècie era transportada des de l'Étang de Thau, aquestes llacunes, fins a Marsella. I un col·lega nostre inclús la va trobar en un mercat de peix, a sota de les garotes. I bé, actualment està desenvolupant-se a velocitats també molt, molt impressionants a diferents punts, de diferents cales i diferents illes de la badia de Marsella. O sigui que estem rodejats. La tenim tant pel sud com pel nord. Aquesta espècie presenta aquest aspecte, sota aigua, s'assembla molt a les nostres ictiotals, té dues morfologies, una d'estiu i una d'hivern. La que és més estilitzada s'assembla molt a la dictiota dicòtoma, que és una espècie que nosaltres trobem per tot arreu nostre, i realment només es poden diferenciar amb talls i observació de les cèl·lules, la distribució de les cèl·lules al llarg de tot el còrtex. O sigui que, a més, és difícil de diferenciar. O sigui que quan arribi és probable que no ens en donem compte com els ha passat al Parc Nacional de l'Estret i a les aigües de Ceuta. És originari de Japó, Xina i de Corea, és, per tant, d'aigües pacífiques. Els vectors d'aigües d'allà és bàsicament ha vingut transportada per el shipping, per el transport de mercaderies, a través de les aigües de llast, s'ha trobat al port d'Algeciras, s'ha trobat, i també per l'aqüicultura, us acabo d'explicar ara, de la zona de Thau. La invasió és críptica, això vol dir que s'assembla moltíssim, que pràcticament de visum és indistingible d'espècies que nosaltres tenim aquí, i presenta aquests dos morfotips, que ja us he dit. La reproducció és molt ràpida i els impactes són incalculables. O sigui, recobreix ràpidament tots els boscos marins, col·lapsa les xarxes dels pescadors i afecta moltíssim, moltíssim, moltíssim el turisme, ja que és una espècie que es desprèn, es podreix, acaba sent una sopa. La gent refereix allà al sud, els col·legues d'Almeria, de Màlaga, de Granada, ens expliquen que entres a l'aigua i que és una sopa, suspensió, com quan hi ha un temporal, que queda tot resuspès d'algues o de fragments de posidònia, doncs és ben bé això, una sopa que són metres i metres i metres i amb molta turbidesa i que, a més, que acaba dipositant-se a la sorra de les platges. O sigui que aquesta és la que ens espera. A part d'aquestes espècies algals, com abans també us he explicat, hi havia els peixos conill. Us he dit que eren uns peixos que havien arribat a través del Mar Roig. Hi ha dues espècies dels ciganos. A la imatge anterior, aquesta imatge completa, això és un bosc d'algues estàndard de les nostres aigües. Aquestes són espècies molt corrents nostres, són feòfits, són sargàssums i cistoceires, això són cistoceires, que a més són espècies que són indicadores de bona qualitat de costa. Això és un típic paisatge de la Costa Brava, o de Balears, o d'Escàndola, o de les Freus d'Eivissa, Formentera, o sigui, de llocs que realment tenen una molt bona qualitat d'aigües. Doncs aquest és un paisatge que era el paisatge habitual a les aigües someres de Turquia i que en arribar aquests peixos, que són dues espècies del mateix gènere, que és el Siganus luridus i el Siganus ribulatus, una espècie que depreda, és remoneador, o sigui, va mastegant i mastegant i mastegant les algues d'aquesta zona. No els agrada dels 0 metres al 0,5, que és on trenca la onada, no els agrada, per tant, allà encara queden algues i a partir dels 10 metres també tornes a veure el paisatge complet de bosc. Però en aquesta franja dels 0,5 als 10 metres ens ho mengen tot. I el que van fer
I el que vam fer és fer un experiment per demostrar que si era aquesta espècie la consumidora d'aquestes espècies, de totes les espècies de boscos algals. I per això ho vam fer mitjançant unes gàbies d'exclusió, que són aquestes que hi ha en la imatge, que ja veieu, és una gàbia on la plantem i la fixem al fons del mar i no poden entrar els peixos a menjar-se-la. En aquest experiment vam referir això, totes les gàbies, quan un cop aïllaves el que era el consum de l'herbívor, que eren els conills, els peixos conill, doncs aquestes espècies tornaven a créixer. Ja heu vist l'aspecte que presenten els fons de Turquia quan arriben aquests peixos, que és ben bé desèrtic. Ens veieu a nosaltres dos allà muntant una estructura i ben bé és un paisatge lunar. O sigui que vaja, que és un problema. Són espècies molt agressives. Bé, un altre corall, una altra espècie que està proliferant molt és el corall aquest, l'Oculina patagònica, que ens us he explicat com la mesurem, en diàmetres màxims. I aquest corall també s'ha vist com en determinades zones presenta caràcter invasor, i aquest és el cas del litoral del Cabo de Palos, on vam fer un estudi. Ja veieu, en la imatge que acaba de sortir es veuen els oides oberts, o sigui, estan fora, estan oberts, en la foto de cobertura així general estan més apretats i més tancats. Veieu així com es visualitza aquest corall a sobre de les comunitats fotòfiles. I aquesta espècie, doncs, l'any 2002 presentava una densitat de menys d'una colònia per metre quadrat i es va triplicar la seva abundància al llarg de tot aquest parc natural, del Cabo de Palos, en només 8 anys. És a dir, que va arribar a ser l'invertebrat més abundant a les aigües someres de la reserva marina. Bé, doncs què fem amb totes aquestes dades? O sigui, quan trobem tantes invasores, les quantifiquem, les mesurem, apuntem les abundàncies, com podem avaluar aquests efectes, els impactes que fan i comparar els impactes en els diferents llocs. Doncs per això el que fem és aplicar un índex que s'anomena índex de biopol·lució, traduït en anglès, i van desenvolupar uns col·legues, Olenin i col·laboradors, que són lituans a les aigües dels mars del nord. Aquí aquest índex classifica la biopol·lució en 5 nivells i en funció dels impactes, l'abundància i el grau de distribució de les espècies. I avaluem els impactes que modifiquen la qualitat. Llavors, aquest és l'exemple de l'aplicació d'aquest índex al mar Negre. Aquesta espècie, que no sé si l'heu vist, forma part del plàncton gelatinós. Sabeu que hi ha molts organismes, a part de les meduses, que formen part del plàncton gelatinós. Aquest és un ctenòfor. Totes aquestes línies que veieu es mouen, són com unes pintes que es mouen. Aquesta espècie és la Nemioxys lady. Aquesta espècie va arribar des de l'Atlàntic nord-occidental al Mar Negre, al Mar d'Azov i al Mar Caspi, que estan interconnectats entre si per petits canals o per canalitzacions entre els diferents països. Aquesta espècie és molt agressiva, depreda sobre les larves de peixos, sobre els ous i sobre el zooplàncton. I va provocar les pesqueries del Mar d'Azov i va ser la causa de la reducció de les captures de peix a una cinquena part en el Mar Negre. I que el 2009 ja la vam trobar a les aigües catalanes, concretament a la zona del Delta de l'Ebre. Nosaltres el que fem, quan trobem una espècie, el que fem és aplicar aquest BPL, aquest índex de biopol·lució, i així anem estudiant l'evolució d'aquesta espècie, si realment creix, si no creix, perquè a vegades, si no tens números, amb l'ull no n'hi ha prou. Llavors, al Mar Negre, el que es van fer és, en primer lloc, va haver-hi un període, una fase d'establiment, va arribar aquesta espècie a les costes del sud de Crimea.
i el 82, el 82 va ser la primera cita, i aplicant el BPL no es considera que hi hagués biopol·lució, és a dir, no es considera una espècie invasora, perquè no provocava impactes en l'ecosistema on arribava. El 87 ja veiem que això ha canviat, ja s'ha disseminat. I llavors, aplicant l'índex, la biopol·lució era ja una biopol·lució moderada. I el 89 ja va arribar a haver-hi una oclusió, un bloom impressionant. Aquesta espècie va créixer a nivells de biomassa màxims, de 184 grams per metre cúbic, o sigui, es va sortir de mare, això. Llavors, en aquest punt és quan dèiem que presentava un índex de biopol·lució de 4, que és biopol·lució massiva. I què va passar amb aquesta espècie? Que, curiosament, a la següent dècada, dels 90, fins als 2000, va aparèixer en aquesta zona, al Mar Negre, va aparèixer un altre ctenòfor. Aquesta altra espècie es deia Beroeobata. Aquest ctenòfor és carnívor i depreda sobre organismes del seu propi tipus, del seu propi fílum. I el que va fer és que va depredar accidentalment. Això no va ser introduït, que sapiguem, deliberadament, sinó que va ser un tema accidental, i va arribar a consumir i a regular aquesta població de Nemiopsis leiri, i es va recobrar un altre cop l'abundància de pesqueries i l'abundància de peix en aquesta zona. O sigui que ja veieu que el que us he explicat abans amb el gràfic, això ho quantifica molt bé aquest índex. O sigui que en aquesta zona, en aquesta dècada, el que es va sempre avaluar durant tot aquell temps sostingut és que els nivells de biopol·lució en aquest mar eren febles. Era un BPL igual a 2 o menor a 2. Com us deia, això ens ha succeït no ha provocat impactes que haguem pogut constatar. Per tant, la tenim considerada o tipificada a les aigües catalanes com no invasora, però hem vist el seu comportament en altres zones i la tenim vigilada, diguem, aquesta espècie. Les localitats vigilades pel control d'espècies invasores en l'últim període de mostreig, que va ser entre el 2016 i el 2018, ara hem de tornar un altre cop a fer els mostrejos nous, però hi ha hagut entre pandèmies i retrasos de licitacions i programes, doncs encara no s'ha començat el nou programa. Hem mostrejat 60 localitats, hem trobat 12 espècies introduïdes en aquestes zones i hem cobert 25 masses d'aigua. En aquesta zona, des de Portbou fins a les Cases d'Alcanar, el que hem trobat durant aquells anys és que hem trobat que hi ha 2 espècies que són invasores, que estan considerades com invasores, ja que el seu BPL és més gran que 0. I aquestes són Caulerpa cilindracia, que actualment presenta uns índexs de biopol·lució de 2, i Gomersleyella cetacea, que presenta un índex de biopol·lució de 1. O sigui, són espècies que avui dia, durant aquests anys, estan provocant impactes en els ecosistemes marins litorals nostres. La major part de les espècies introduïdes que hem trobat no han provocat impactes mesurables, per tant, considerem que no són invasores a Catalunya. Aquí és un gràfic de colors, que normalment és com ho expliquem, mesurant això, mostrant amb barres amb diferents colors on no hi ha impacte, on no trobem impacte de cap espècie, on trobem impactes febles, com és el cas d'aquesta zona de Caulerpa cilindracia, a les costes ja del Tarragonès i per sota de Barcelona, i per sota del Garraf, on presenta impacte més fort, que és l'impacte moderat, que és el color groc, seria l'àrea del Garraf, com també presenta impacte fort en la zona aquesta del Golf de Roses, que abans us he ensenyat també una imatge de les Canyelles i el Cap de Creus, que està començant a escampar-se, i les altres, les que estan marcades com verd, són zones, àrees on s'ha observat BPLs de 1 causats per l'espècie de Gomersleyella cetacea, que és aquesta vermella que us deia que afecta el coral ixen.
Per tant, doncs, a les 12 espècies introduïdes, dues han presentat aquest caràcter invasor i són aquestes dues. La de les boletes és Caulerpa cylindràcea i l'altra és Gomerlia cetacea. Llavors, la solució actual al problema, doncs, no n'hi ha, francament, no n'hi ha. L'erradicació és impossible, almenys quan ja la invasió ha crescut i és gran. Per mètodes manuals i físics i químics de moment no hem trobat manera, i per mètodes biològics com introducció de depredadors, és a dir, per fer lluita biològica, el que ha passat en el cas de la Nemiopsis lleidi, que això ha sigut una lluita biològica, doncs això ha passat de forma natural. S'han intentat assajos, per exemple, en el cas de la Caulerpa taxifolia, que és aquesta espècie on he posat un llimac a sobre, un opistobrànquid, que s'han fet estudis en circuit tancat, òbviament, per veure com podria funcionar l'erradicació amb una espècie que és Elicia supernata. Doncs no funciona, perquè la ràdula, l'aparell mastigador d'aquest llimac, el que fa és disgregar molt més aquesta espècie, perquè la fragmenta, i com aquesta espècie té una reproducció també vegetativa, o sigui que qualsevol petit fragment regenera tota l'alga, doncs el que passa és que no és una solució. A més, mireu la diferència de tamany. O sigui, aquest llimac és ben petit i les fulles de Caulerpa taxifolia a vegades arriben a tenir vora 1 metre de llargada. Per tant, doncs no és una opció a considerar. L'únic que podem fer, això sí, és actuar sobre els vectors d'introducció, com és el control de les aigües de llast, el control del fouling de les embarcacions, de tot aquest cargolillo que s'enganxa als cascs de les embarcacions, com és procurar que hi hagi mecanismes de control de les espècies que... O sigui, posar barreres en les espècies que creuen les canalitzacions transoceàniques o les que hi ha pel mig d'Europa. I actuant sobre aquests vectors és on realment podríem, o sigui, no sobre la invasió ja consolidada, sinó sobre els mecanismes de dispersió d'aquesta espècie. Llavors, també el que podem fer, l'altra mesura, que clar, això diguem que és lluitar d'aquesta manera contra els vectors, ho podem fer a nivell més global, a nivell més administratiu, o sigui, a nivell més planetari d'administracions, governs i vaja, d'Europa, de la direcció política del món, implementar mesures per les quals es freni l'avanç mitjançant aquestes vies. Però el que sí podem fer els bussejadors, com nosaltres, o els pescadors, o tots els actors que ens movem pel mar, és col·laborar amb ciència ciutadana. Crec que molts de vosaltres ja coneixeu aquesta plataforma, que és Observadors del Mar. És una plataforma marina on hi ha molts projectes. Aquesta plataforma porta bastants anys de recorregut, des del 2012, i aquesta plataforma es dedica al perquè jo també col·laboro aquí, estic a la coordinació, doncs és la conservació dels fons marins. I bàsicament són una sèrie de preguntes, una sèrie de projectes en els quals qualsevol de nosaltres, dels ciutadans, podem col·laborar aportant dades. Ja us he dit que va començar el 2012 i hem anat creixent i han sortit papers, articles científics, han sortit diferents iniciatives a partir de, inclús a nivell de gestió, d'ajuntaments o de... gràcies a moltes de les propostes d'observadors. Els àmbits científics són tant la biodiversitat com les espècies exòtiques, com les bessures marines, també el canvi climàtic, perquè tenim projectes de mirar distribució de peixos o d'espècies d'aigües més calentes, a veure si hi ha migracions cap a aigües més fredes. Llavors, per tant, aquí veiem un reflex del que és el canvi climàtic, o fins i tot espècies amenaçades. Hi ha 13 projectes que són aquests
que veieu, atenció a coralls, deserts marins, peixos i escalfament, alerta a meduses, no? O sigui, hi ha per tots els tipus. Les meduses fins i tot no cal ser bussejador per veure meduses. És un banyista en qualsevol platja. Fas una foto amb el mòbil, la penges a observadors del mar i hi ha una dada més, hi ha un registre més. A més, et trobes amb diferents com es diu, ajudes per reconèixer les espècies, per intentar identificar-la i penjar quina espècie és, i en el lloc geogràfic on la trobes, és com amb una espècie, amb el mapa, es distribueix cada una de les coses amb els diferents projectes que tu col·labores. Peixos mediterranis, també hi ha un projecte recent inaugurat ara de taurons i rajades, de Microplastic Watches, que aquest té molt èxit a les escoles, que moltes escoles estan implicades i van a fer mostrejos de com es treballa per veure els microplàstics que hi ha a la sorra de les platges, i les de praderes marines en reproducció, el de crustacis decàpodes, el projecte Nacres, que sabeu que les nacres, la pinna, nobilis, ha patit un episodi de mortalitat brutal per tota la Mediterrània, que gairebé la porta a l'extinció, és aquesta espècie, aquest mol·lusc tan gran que veiem clavat molt sovint a les praderes de Posidònia, i que va contreure un paràsit que ha acabat amb les poblacions. O sigui, hi ha molt pocs reductes on continuem trobant pinna nobilis viva. Inclús es va fer esforços de retirar les espècies que hi han sobreviscut per aïllar-les a diferents aquaris. Hi va haver un projecte molt important per intentar minimitzar aquesta mortalitat. I això també va ser promogut gràcies a les senyalitzacions que van deixar tots els ciutadans que van penjar observacions a observadors del mar. També tenim un projecte d'aus marines i el d'algues invasores, òbviament, en el qual jo valido, formo part de l'equip científic, i de peixos exòtics i de la família dels cignàtids, dels peixos pipa i de cavallets de mar, i de bessura marina. D'acord? Doncs aquesta és una mica, us dic, una de les maneres com podem nosaltres col·laborar amb la problemàtica tan important com són les espècies invasores. Bé, les prioritats d'observadors són, algunes de les prioritats d'observadors són aquestes, contribuir a la conservació del medi marí i de les espècies amenaçades, transferir el coneixement per millorar la presa de decisions en la gestió, sobretot de les aigües marines, de les àrees marines, però també a nivell municipal, per exemple, o expandir la nostra activitat. Ens estem movent ja per tot el Mediterrani, i aquest any passat vam desembarcar a Andalusia amb diversos projectes i hem tingut una molt bona acollida. Es pretén, des de la Fundació Biodiversitat, tenim una aliança amb la qual la pretensió és arribar a tota Espanya, recorrent totes les demarcacions marines. És a dir, que arribarem algun dia, l'any que ve, a Galícia, a l'Atlàntic, al Cantàbric, o sigui que aquesta és la idea. O sigui que jo us encoratjo, ja sé que col·laboreu, veieu aquesta gorgònia està penjada a observadors del mar des dels bussejadors del CIP. O sigui que hi ha moltes maneres i es poden fer encara moltes coses per identificar, a més, problemàtiques noves que encara no tenim, projectes que potser encara no han succeït, episodis de mortalitat que encara no hi ha cap científic que hagi agafat aquesta problemàtica i hagi dissenyat un projecte. O sigui que encara hi ha molt camí per recórrer. I aquestes són aquest mapa de punts són les observacions que tenim i el nostre, la zona on tenim observacions. Ja veieu que fins i tot al Mediterrani oriental tenim observacions. És fàcil elegir un projecte, fer una foto, pujar-la, compartir-la a l'ordinador i llavors inclús s'estableix un diàleg amb els científics perquè els científics responsables de cada projecte validen aquella informació, validen aquella espècie o validen aquelles dades, perquè hi ha alguns projectes que tenen inclús protocols, com és per exemple el cas d'atenció a coralls, en el qual fas 4 mesures de com està de mort, quin percentatge de teixit
necrosat té aquell corall, no? I doncs tot això es pluja a la plataforma i són un munt de dades que tenim tots els científics per conèixer molt més com funcionen els ecosistemes marins i les problemàtiques a què ens enfrontem tots. O sigui que és una molt bona manera d'actuar. Jo crec que fins aquí, crec que us he donat una explicació bastant extensa, però ara el que farem és que podeu preguntar coses, tots els dubtes que us han sorgit o preguntes que ja teníeu i que podeu aprofitar el moment per traslladar-me. Moltes gràcies. A veure, no sé, Núria, si has recollit alguna pregunta o si algú vol aixecar la mà. Bueno, jo, primer de tot, moltíssimes gràcies. La veritat, m'he quedat bastant al·lucinada. Jo, com a experiència pròpia, sí que he estat diversos anys a Mèxic i m'he trobat l'alga aquesta putrefacta que dius de les platges. Allà li diuen el sargazo, però dono per fet que és la mateixa que estàs comentant perquè és que és exactament igual la imatge que has posat. Vull dir, és muntanyes d'alga podrida a la sorra de la platja i quan entres és com un suc. No és la mateixa espècie. El sargazo és una espècie que també tenim aquí, però no tan gran com la que tenen a les aigües de l'Atlàntic. Ostres, doncs espero que no vingui això, perquè... També, per exemple, això també passa a les aigües dels mars del nord i les costes, no sé, les costes britàniques. Cada any tenen blooms d'algues verdes, saps? Que moltes vegades són ulbàcies, que són de creixement molt ràpid quan comença a fer una mica de calor i hi ha nutrients, que també els deixen les platges fetes un desastre i això, podrint-se i provocant problemes de molts tipus. Inclús problemes d'al·lèrgies per inhalació de metabolits que desprenen en el procés de putrefacció. Sí, hi ha moltes problemàtiques amb les espècies invasores. I entenc el que dius, no?, que un cop arribat la invasió és molt difícil erradicar-la, i tampoc hi ha accions preventives, no només com, diguéssim, els vectors, però que s'hagi trobat relació de dir doncs tal contaminant afavoreix a la proliferació o tal, saps? Que diguessis, mira, a les costes d'aquí de Barcelona, cert contaminant que deixa anar les depuradores dels rius afavoreix la proliferació o alguna que poguéssim fer ara sí que la ciutadania, com per dir, intentem frenar això que afavoreix la invasió, no? Sí, però moltes vegades aquestes espècies s'implanten... És que depèn de cada espècie, saps? Realment depèn de cada espècie. Cada espècie és de su pare i su madre, o sigui, té els seus requeriments i moltes vegades tampoc els coneixem, però, per exemple, sí que hi ha espècies que fixen nitrogen, saps? Com els còdiums, hi ha espècies... I moltes d'aquestes espècies invasores precisament s'instal·len en llocs degradats, perquè el que també hi ha és una teoria de la resistència biòtica, teories ecològiques, respecte a com de resistent és un hàbitat en funció de la seva complexitat. La seva complexitat vol dir que ecosistemes amb una composició molt ben estructurada són més impermeables o menys vulnerables a les introduccions. Això és una hipòtesi, la hipòtesi d'Elton, de la resistència, que a vegades funciona i a vegades no. És com el cos, no? És com el sistema immun té més dèbil i allà és més fàcil que s'enganxi. Sí, inclús a vegades l'herbivoria també. O sigui, últimament, ara, aquest any, en el meu equip s'ha publicat un article sobre la resistència d'aquestes comunitats ben estructurades, que el fet de ser una comunitat estructurada i, a més, tenir depredadors que preden sobre la comunitat estructurada, aquesta sinergia dels dos mecanismes doncs frena l'avanç d'espècies com Calauroca cilindracia. O sigui, hi ha coses que, saps, hi ha mecanismes que ni tan sols estan, que no és allò un potet i molt nitrogen afavoreix això. No. Hi ha inclús relacions intraespecífiques entre les espècies que afavoreixen aquest tipus
protecció, no? Mira, llenço una pregunta que ha fet la Clara Coll. Pregunta, saps si l'acidificació oceànica beneficia o perjudica la proliferació de la caulerpa? No, no ho sé. No ho sé. No hi ha estudis al respecte i llavors no ho sé. O sigui, sí que, per exemple, hi ha zones on hi ha molta acidificació, no? Per exemple, zones, jo recordo quan vaig viatjar a unes illes, a les d'Eòlies, a Grècia, a Vulcan, no? Stromboli. Recordo haver vist les zones on hi havia surgències, no? De sofre, doncs pràcticament no hi havia recobriment algal, i el recobriment algal que hi havia precisament eren espècies de requeriments ecològics, espècies que eren com molt sensibles a pol·lució, saps? Que eren les cistoceires. O sigui, em vaig trobar quantitat de cistoceires crinites, que vaig pensar, com pot ser que aquestes algues, que per mi representen el top d'indicadores de bones qualitats, doncs estiguin aquí i siguin les úniques que aguanten, no? Això és que clar, tenim moltíssimes espècies, cada una té, ja et dic, té els seus requeriments, o sigui, i realment sabem poc de la biologia de moltes d'aquestes espècies. Quan es converteixen en invasores, quan les fregim a proves, a veure què li agrada més, què no li agrada, si produeix metabòlits que són tòxics. O sigui, quan moltes d'aquestes espècies, les seves estratègies, o sigui, el seu èxit és bàsicament perquè tenen estratègies reproductores estupendes, no? És a dir, per exemple, aquesta que veieu en pantalla, que és la Colubacillindracea, es reprodueix tant sexualment com asexualment, i asexualment a tota castanya, ja us he explicat abans, 2 centímetres diaris, no? I a més també sexualment, per tant, doncs imagina't. I a més, doncs, té toxines. És una espècie que té toxines. Té unes substàncies, uns metabòlits secundaris que es diuen caulerpenina, que són tòxics. I per tant, doncs, diguem que desafavoreixen que siguin depredades pels peixos o per altres o per les garotes. Tot i que, ja et dic, també al llarg dels anys el que hem descobert és que, per exemple, la salpa s'ho menja. La salpa es menja totes les algues del Mediterrani. És l'herbívor més important que tenim al Mediterrani, la salpa i les garotes. I aquestes consumeixen també Colubacillindracea, i inclús a les salpes els agrada molt Colubacillindracea. Les conservarem, doncs. Mira, la Surai pregunta, primer de tot, comenta que és molt interessant la xerrada i comenta que l'àlga verda invasora a Mallorca, que té calci, no es pot aprofitar per alimentació, per exemple, similar com els problemes d'invasió amb els peixos, com el peix lleó que s'està pescant per alimentació humana i fins i tot per animals. Sí, el peix lleó és un altre dels temes, és una altra de les espècies que han arribat pel canal de Suez. L'heu vist tots segurament perquè tots sou bussejadors, heu anat al Mar Roig i els heu vist allà barallant-se entre ells, no? Doncs ja ha arribat a estar a Xipre moltíssim, està a Itàlia, està a Grècia, crec que també hi és, Israel, Líban i totes les costes orientals, sense cap dubte. I sí, és un peix que es consumeix. De fet, vam fer una erradicació l'any passat, em sembla, a Xipre, i realment això per exterminar-lo, per frenar l'avanç d'aquesta espècie, i el que feien era menjar-se'l. Clar, això està molt bé si són espècies que són consumibles. És perfecte. El problema és quan no són espècies que consumim. O sigui, la Crassostea gira, o sigui, l'ostra japonesa, o sigui, tantes espècies que són introduïdes per aqüicultura, és que moltes són espècies que hem introduït deliberadament per ser objecte d'explotació, perquè nosaltres ens volem menjar. I com a molts se'ns han expandit, i bé que ens ha anat, perquè, escolta'm, està més bona l'ostra japonesa, o té més gust, o és més gran que no pas l'ostra d'Ulis, que és la nostra. Clar, si es pogués menjar tot és fantàstic. El problema és que moltes d'aquestes espècies no ens agraden.
no? No ens agraden. La Caulerpa cilindràcia, recordo que la Carme Ruscalleda, si la coneixeu, una cuinera de Sant Pol de Mar, d'aquestes de campanilles, no? D'estrelles Michelin i tot això, que tenia un restaurant que es deia Sant Pau. Doncs vaig tenir l'oportunitat de parlar amb ella per un altre projecte que tenia, un projecte que tenia amb la Fundació La Pedrera, Catalunya de la Pedrera. Vaig tenir l'oportunitat de parlar amb ella i vam parlar precisament d'aquesta alga. I em va dir que ella havia intentat incorporar aquesta espècie a la seva carta, perquè havia tingut un restaurant a Japó, crec que era, sí, a Japó, i allà la consumia, la utilitzava, perquè clar, és molt maca, decorativa, amb un plat lluís molt aquesta espècie, saps? Si estàs fent un plat de, què sé, d'eriçons, o un plat de coses marines, saps? O un peix, imagina't el decorat amb les algues i floritures i colorets i no sé, i totes aquestes decoracions que fan els grans xefs. Doncs, clar, i em va dir que s'havia trobat amb... havia sigut impossible. Impossible perquè es veu que en el món de l'alimentació, en el món de la restauració i en el món de l'alimentació, hi ha unes restriccions brutals per incorporar nous productes que no estan en la nostra dieta mediterrània, no s'accepten per, ara no recordo quina era l'organisme, però posa el Consejo de l'Alimentació en Espanya, que no sé com es diu l'organisme que regula això, ella m'ho va dir, però ara ja no me'n recordo, fa temps. És a dir, que moltes vegades és que ni tan sols te les autoritzen per explotar. Una cosa és que ens mengem nosaltres i no sé, això és el que em va explicar respecte a la Caulerpa cilindràcia, perquè jo havia sentit que ella la volia incorporar en algun plat, imagina't. El que sí que he de dir és que, per exemple, a les costes de la Mediterrània Oriental, les peixateries han canviat completament. O sigui, les espècies que es consumien a Israel, al Líban, a Síria, a tota aquesta àrea, doncs a Egipte, dels últims 40 anys no en queda cap. Són totes espècies provenients del Mar Roig. O sigui, s'ha canviat la dieta, l'explotació piscícola, no? De recursos pesquers. I això ha sigut forçat per les introduccions d'espècies que han desplaçat moltes, o sigui, que els pescadors van a pescar i només pesquen espècies que han estat introduïdes, perquè han desplaçat a les autòctones i no en pesquen, no en troben. O sigui que sí, a vegades modifiques i explotes una nova espècie, però potser el mal ja està fet, no? I ja has extingit aquella població en aquella zona. Mira, novament la Clara Coll comenta: creus que la replantació de Posidònia podria aturar la colonització de la Caulerpa? Sí, el problema de la Posidònia és que té un creixement molt lent. Molt lent. Llavors, clar, competitivament no té res a fer com li agafi... A veure, també t'he de dir una altra cosa, perquè també hi ha estudis, o sigui, tot això... Clar, per això et dic que és molt important tenir estudis rigorosos sobre les espècies invasores. Jo el que sé, i ho sé positivament, perquè ho he llegit en tota la bibliografia, i inclús jo m'ho he trobat 200 vegades a sota l'aigua, és que quan una pradera de Posidònia té un bon estat de salut, té un fitness, o sigui, està bé, i arriba Caulerpa cilindràcia, no entra a la pradera. Es queda als voltants. Perquè què passa? Que la Posidònia té unes fulles amb unes longituds larguíssimes, no? O sigui, ja sabeu, són cintes enormes, molt llargues. Què fan? Doncs fan autosombra, és a dir, no permeten que arribi la llum a espècies com la Caulerpa cilindràcia, no pot fer fotosíntesis i no entra a les taques de Posidònia. En canvi, m'ha passat a roses, a les canyelles petites, a les canyelles petites. La zona on la Posidònia està estupenda, no hi ha ni un fragment de Caulerpa cilindràcia. La zona que està feta a caldo, que hi ha més matamorta, que van 4 feixos per aquí, 4 feixos per allà, està completament colonitzada per Caulerpa cilindràcia.
Llavors, clar, ja et dic, a vegades la pròpia comunitat autòctona té aquests mecanismes, no? Ja et dic, en aquest cas, en el de la Posidònia, simplement amb el tema de la llum, no? El canopy, la cobertura, no? La cobertura és tan gran que dificulta l'entrada d'altres espècies que tenen els requeriments d'irradiàncies, no? Però, clar, el problema de la Posidònia és el que et deia abans, que la Posidònia la podem replantar, però el creixement és molt lent, molt lent, molt lent. I tenir sort que quan fem aquests transplantaments o fem aquesta regeneració de Posidònia, no ens arribin espècies com la Caulerpa cylindràcia o, pitjor, com la Rugulopteris o Quauca murae. I aquesta sí que trobo que en sentirem a parlar i molt, de fet, només surt als diaris cada dia. I si estiuegeu algú o teniu l'oportunitat per anar això, a la demarcació marina, tant la sud-atlàntica com sobretot la de Stretxolgoran, doncs flipareu, flipareu. Perquè, així com dius, les accions que podem fer, com el d'observadores del mar, una acció directa que podem fer també els bussejadors és sobretot, com sempre, protegir el fons marí i ara més tinguent el coneixement, de que simplement que t'arrastris per una vegada d'aquestes i després vagis a un altre lloc i arrastris el genoll, vull dir, l'estàs proliferant. Llavors, el simple fet d'evitar tocar el fons és una acció immediata. Sí, però aquesta és una de les bones pràctiques que ens imposem tots els bussejadors, no? Jo quan vaig a treballar les he de tocar per nassos perquè estic treballant sobre. Però quan vaig a fer una immersió de plaer, regla número 1, no toquis res, saps? No t'agafis a res, no? Precisament ser un bon bussejador. Que sempre ho diem, com, per cuidar el medi, però realment quan el simple fet de matxacar una algueta pot fer que proliferi més, ostres, encara t'hi mires més, no? És de suma importància. I, a mi això m'ha sobtat molt i em quedo... No. Jo inclús et diré més, però passa que ja és rizar el rizo, és que aletejant... No remous. També. Aletejant, a vegades petits fragments amb el... se'n van disparats, jo ho he vist. Jo això ho he vist. Mira, l'última pregunta de la Clara. Heu trobat amfiocs, no sé si ho heu pronunciat bé, amfiocs invertebrats cefalocordats al fons marí o no mostrejat? Branquiostoma lanceratum. No. Jo no l'he trobat encara. Jo no l'he trobat. Sí. No l'he trobat, però ja et dic que és que hi ha espècies que... O sigui, la fistulària, per exemple, jo tampoc l'he vist. I molts col·legues meus se l'han trobat ja, saps? Clar, és el que deia també dels ulls al mar, no? Quants més ulls tinguem al mar, saps? Més foto fixa tenim del que està passant, no? Jo, a veure, he vist, per exemple, el que et deia, d'aquest peix, l'he vist a altres llocs, no? L'he vist a Croàcia, o sigui, l'he vist a diferents llocs, però realment a la meva àrea d'estudi, on estic jo cada dia apatrullant-lo, doncs no l'he trobat. I que hi és, perquè me'l reporta moltíssima gent, saps? A part dels observadors que em pengen xinxeta aquí, xinxeta allà, xinxeta aquí, xinxeta allà. També molts col·legues o coneguts que saben que em dedico a espècies invasores i em diuen, ostres, mira, he trobat això o he trobat allò. Clar, tot això jo m'ho vaig integrant a les meves dades, saps? I així tot queda referenciat i tenim una idea molt bona de com s'estan distribuint les coses i quines són els seus límits septentrionals i meridionals, saps? I anem veient si, jo què sé, per exemple, el cas de l'Auculina Patagònia vam veure que hi havia una disseminació de sud cap al nord, saps? I dius, carai, i això, zoom, saps? En un gradient vam publicar en un paper, en un article, doncs aquesta tendència, no?, de pujada cap al nord de l'Auculina. Són coses que són interessants i que són bones perquè conèixer
conèixer les espècies, conèixer la biologia de les espècies, conèixer els mecanismes de transport, com han arribat, o com s'estan disseminant, no? El que has explicat de l'Argoloptèrix, no? Que s'ha escampat cap a Marsella mitjançant la venda d'eriçons, no? Clar, això també és coneixement. També el que passa és que, clar, espècies com les algues, que són les que més problemes ens donen a la Mediterrània occidental, són difícils. És un grup molt difícil de determinar. Has de tenir l'ull una mica preparat, no? Així com els peixos. Qui més, qui menys, sap de peixos, saps? Les algues són una mica més ingrates, saps? Llavors, clar, si precisament són un grup que et dona moltíssims problemes i a sobre no són de fàcil identificació, doncs, clar, pitjor encara, no? Doncs, moltíssimes gràcies. No sé si algú més tingui alguna pregunta. Jo crec que, bueno, ja per hores, la veritat que em sap greu tenir-te aquí i tots que estem... ja es va fent tard. Però, bueno, jo és que hasta em quedarien ganes de tornar-te a convidar a un altre seminari perquè trobo que tens molt a comentar-nos, superinteressant, i bueno, així es veu tots els comentaris, tothom està superagraït, la veritat que moltes gràcies. Espera, hi ha una pregunta que em pregunta. Sí, la Clara comenta que aquell que t'ha comentat que no és una espècie invasora, sinó que és un organisme model en genètica de la seva tesis. Ah, val. No. Potser et pot servir per introduir-lo a veure si fa fora a les invasores. No, perquè ja ho veus, que la lluita biològica està molt regulada. A vegades es poden introduir coses que encara són pitjors, no? Perquè no saps l'abast després de la dimensió de la tragèdia, no? Potser resulta que encara es menja més coses o entra en conflicte amb moltes més espècies, no? Però bueno, potser és el que dius, no? Que quan trobes un entorn que realment està saludable és més difícil que una espècie invasora entri. Llavors, més aviat la prevenció és mantenir que sigui el millor entorn possible perquè no... Bueno, perquè li costi més d'entrar, no? Però és supercomplicat. Però bueno, poc a poc. Jo ja t'asseguro que m'he apuntat a l'Observadores del Mar i... Bueno, és que clar, al final, no només amb el mar, sinó que hi ha moltes plataformes de ciència ciutadana d'altres coses. O sigui, aquí a Blanes hi ha un grup del mosquit tigre, o sigui, hi ha moltes iniciatives perquè realment aquest és el problema, no? Que els especialistes tenim limitats el nostre... O sigui, tenim 2 ulls i treballem on treballem i tenim els projectes finançats per fer coses... O sigui, jo encara que tinc un projecte que va estar tot a Catalunya, no? Però, clar, hi ha moltes zones per recórrer, saps? I quants més ulls o quantes més persones puguin donar dades o puguin aportar, no? I implicar-se, doncs, trobo que és una molt bona manera, no? I a més també una bona manera de retornar nosaltres el coneixement, no? Perquè després d'aquí surten publicacions o inclús participes en fòrums de gestió, no? Sí, no, i també és una manera de conscienciar la ciutadania que trobo que és superbona. Sí, expliques als polítics quines són les problemàtiques i bueno, després si respon més o menys, o hi ha més gestió o menys gestió, ja dependrà del lloc on hagis pogut arribar, però vaja. Bueno, doncs, moltíssimes gràcies, Maria. Jo crec que tothom està superagraït. Ja veus, no sé si veus els comentaris del xat, però n'hi ha uns quants i tots és amb infinites gràcies. Molt bé, doncs me n'alegro molt, si ha agradat. Hem estat una estoneta, la veritat és que sí. Ens més curt, però aquesta la marinera, ens hem enrotllat molt. Molt bé, doncs un plaer, moltes gràcies per l'oportunitat d'explicar aquestes cosetes i si a algú li serveixen i ja sabeu, doncs aquí teniu el meu correu i ja sabeu on soc. Doncs molt bé, gràcies a tothom per la vostra atenció i ens veiem al pròxim seminari.